Ja ha arrencat la primera fase de les obres de reurbanització de Verge de Montserrat, que serà fins l'estiu. Es tracta del tram central, que va des de Marina fins al canal. Aquí s'hi renovaran tots els serveis soterrats i es remodelaran les voreres seguint el model ja executat a la resta de l'avinguda. La primera fase és la reordenació dels serveis, per tant, traurem totes les canonades, les canalitzacions, les xarxes d'electricitat, etc., que avui tenim a sota d'aquest passeig central, i les ubiquem a les voreres. I reurbanitzem, per tant, la superfície d'aquestes voreres. Aquesta primera fase durarà aproximadament 8 mesos, per tant, a meitat de l'estiu haurem acabat i a partir de l'estiu tindrem les voreres completament lliures i aptes per la circulació. Per això ja s'han retirat alguns dels contenidors de la brossa. També es traslladaran alguns elements com la Font del Lleó i la verge que dona nom a l'avinguda, que s'ubicaran de forma temporal a Pau Casals. En canvi, sí que es mantindrà la palmera que hi ha a la part central. Alhora s'ha començat a restringir l'aparcament de la zona. Per compensar la pèrdua de fins a 600 places d'aparcament, s'han habilitat dos espais temporals a l'àrea sud, ja a ple rendiment des de la Fira Avícola, i encara n'hi haurà un tercer al costat de l'estació de Rodalies. Aquests aparcaments, és evident que no estan al costat de l'afectació directament de l'obra, però sí que amb l'efecte dominó que ja coneixem que passarà, descongestionarà la cerca d'aparcament. De fet, aquests dos aparcaments de l'àrea sud que ja estan en funcionament, un dels dos està pràcticament ple cada dia i cada nit, però a l'altre encara li queden places disponibles durant aquests dies que estem veient el seu funcionament. La resta d'afectacions són el transport públic i obligarà a modificar a partir del dia 10 el recorregut de pràcticament totes les línies que ara es desviaran pel carrer Lleida i continuaran per carretera Marina. Les úniques que mantindran el seu pas són les línies urbanes PR. Tanmateix, la majoria de les persones encastades coincideixen en assenyalar que serà una millora per la ciutat, això sí, amb matisos. Malament, perquè hauríem d'anar a buscar l'autobús molt malament. Això és el que no trobo bé. Ja se sap, si no, mai no es faria reformes. Me molestarà perquè no puc aparcar en el cotxe, però tot el que sigui bé pel poble, lo veo perfecto. Pues em sembla bastant bé que ho facin, perquè així quedarà tot més nou, més polit i més maco. Siempre que sea para la mejora urbanística me parece muy bien. El problema, como siempre, es la planificación y los cortes de tráfico y el problema para la gente. Bueno, pues me parece mucho mejor de lo que estaba, porque la verdad es que con los años que lleva así ya le hacía falta un cambio. Hombre, me parece bien, pero por otra parte pues creo que sobran ya plazas de parking. Y luego pues va a fastidiar mucho a muchos comercios. Precisament la majoria del teixit comercial de la principal artèria del Prat també assegura que les obres eren necessàries, si bé tothom matisa que els acabarà afectant el negoci. Hacer falta, si hacía falta remodelar la avenida, porque se ha quedado ya muy anticuada, la verdad es que está bastante, con respecto a los otros tramos, bastante vieja. Y la necesidad de hacer un parking, pues yo creo que ya realmente no era necesario. Son unas obras que van a durar mucho tiempo, que por lo que nosotros en el otro negocio que tenemos también en la avenida nos afectó bastante. Los negocios que había alrededor, que eran de alquiler, prácticamente todos lo dejaron, se fueron a otras calles, mientras tanto, lo que hace que el negocio se devalúe muchísimo. De precedente ya lo tienen el otro tramo de avenida. Toda la gente que estaba allí sufrió mucho, muchos cerraron, y por mucho que te digan buenas palabras, el que lo sufre es el comerciante, porque aquí una vez empiezan a hacer el polvo, el ruido, todo, la gente cambia la ubicación de tránsito, por mucho que digan. Y bueno, eso te hace pues, que sea un problema muy grave. I ja veremos. En el negoci no sé si m'afectarà. Que feia falta que canviés una mica l'avinguda, doncs sí. I el pàrquing jo no ho veig necessari. Però bé, serà un benefici al futur, això sí. Una vegada que vinguin les obres, el que hagi aguantat o el que llavors quedi, tindrà una avinguda ben bonica, amb més pas, amb més trànsit, amb més afluència de gent pel carrer, serà bo. El que passa és que dos anys i mig o tres o el que hagin de durar les obres, la majoria de nosaltres no aguantarà. No aguantarà perquè tenim l'exemple ara mateix dels mesos que ha estat l'avinguda tallada una miqueta més endavant de carretera de la Marina, de carretera de la Marina cap a l'Estruc, i el comerç ha patit molt. Tan bon punt acabi aquesta primera fase de les obres, a l'avinguda, cap a l'estiu, començaran les tasques de construcció dels dos aparcaments soterrats, així com la reurbanització del passeig central. Els treballs s'iniciaran amb la preparació de la plataforma de treball i l'execució dels murs pantalla. Un cop construïda la llosa, les obres es traslladaran a sota terra i començarà l'excavació en mina, controlant en tot moment el nivell freàtic amb el bombeig de l'aigua. Durant tot aquest temps s'habilitarà una oficina, número 99 de la mateixa avinguda, que obrirà el proper dia 16, un agent cívic, així com informació contínua a la plana web municipal www.elprat.cat.